Les plomes ben amunt. Que volin ben alt, aquestes plomes. Molt bé. Et mouràs, ballaràs al ritme del tambor. Si el ritme és més ràpid, ballaràs més ràpid. I si el ritme és més lent, ballaràs més lent. Quan pari la música, només quan pari la música faràs les postures, mentre sona la música ballaràs. Quan pari la música et pararàs, mentre soni la música ballaràs. Si necessites tapolles, sí. I si no poses el peu a terra, no, amb la mà.